Agraeix que Carles Pont que hagi vingut a Sant Cugat. Ell és investigador de la Universitat Pompeu Fabra i és membre del grup POLCOM, que en les seues sigles en anglès vol dir Political Communication Media and Democracy Research Group, és a dir, un grup que s'ha encarregat des del 2010 a fer una anàlisi dels mitjans internacionals de com han tractat el que anomenem procés a Catalunya des de la sentència del Tribunal Constitucional sobre l'Estatut. I han fet una anàlisi que analitza molts mitjans diferents, d'Estats Units, de Washington Post, de New York Times, del Regne Unit, de Guardian i de Daily Telegraph, dos alemanys, que no m'atrevisc a pronunciar perquè no sé alemany, no sé si em fas un cop de mà. No. Tampoc, no? Frankfurt, bueno, si hi ha algú que sap alemany, perdoneu. Frankfurter, el Gemeine Zeitung. Zeitung. I Süddeutsche. Això. Tenim les limitacions que tenim. Corriere de la Sera i la República d'Itàlia i finalment Le Figaro i Le Monde de França. I han fet tota una anàlisi durant aquest temps, han analitzat moltes de les notícies que han publicat, han mirat quins actors, a quines fonts acudeixen i a quines no. Però jo crec que el que és interessant és començar per les hipòtesis que vos havíeu plantejat, que essencialment eren dues. D'una banda, que aquests mitjans de comunicació internacionals sobretot farien d'altaveu, farien més cas a la visió del govern espanyol i dels partits d'oposició, però de l'Estat, i alhora que simplificarien molt la visió del procés o el conflicte, com vulguis dir-li, de cara a portar-ho a altres països. No? I això realment ha estat així? Bé, bona tarda a tothom. Primer, diré dues paraules, només una. Gràcies per convidar-me, al Joan i al Jordi. Crec que a la universitat també hem de fer aquesta feina, que és divulgar la recerca en fòrums doncs més petits, com és el cas, però que són igualment importants, perquè diem-ne que d'alguna manera més els que treballem en una universitat pública ens pagueu entre tots i per tant toca doncs, que fem aquesta feina de divulgació. I la segona és un retret que els hi faré ara perquè clar, em programen o em contraprogramen en cervesa i en música. Aleshores, clar, ara escoltar-me aquí un rotllo d'una hora doncs serà molt difícil. No? Esperem que sigui el màxim de me possible. No sé si s'acopla una mica. Me l'acosto més? Vale. Doncs deia que em contraprogramen amb cervesa i amb música, cosa que fa molt difícil de que ens escolteu, però intentarem fer-ho el més amè possible. Bé, dit això, el Jordi preguntava si les hipòtesis que ens havien plantejat, la inicial de si els corresponsals, els mitjans de comunicació internacionals, havien fet més cas del govern espanyol que no pas del procés català, la veritat és que no. Que era una hipòtesi que nosaltres de partida, és una hipòtesi que teníem el 2010, de fet el 2011 quan comencem la recerca, però realment la veritat és que no l'hem refutat, perquè realment hem vist que els mitjans de comunicació internacionals han demostrat una gran equanimitat. A mi no m'agrada parlar d'objectivitat perquè els meus alumnes de periodisme el primer any, doncs, això els costa entendre-ho molt perquè arriben, diguéssim, pensant que això del periodisme és objectiu i és molt difícil, no és així. Diguéssim, d'aquest mateix acte, cada un de vosaltres em faria una crònica diferent, per tant, hem d'entendre que el periodisme, diguéssim, el que ha de ser és equànim, donar veu a les dues parts, i és el que han fet força la majoria de mitjans internacionals. I la segona qüestió, feia referència també a la hipòtesi, no? La segona hipòtesi... Simplificació del conflicte. Exacte. Si se simplificava o no el conflicte. Doncs la veritat és que no. El que hem observat, sobretot, és que el conflicte, o el cas, a mi m'agradaria més parlar de cas, del cas català, ha estat, d'alguna manera, molt tractat quan hi ha hagut un procés que ha tingut a veure sobretot amb eleccions. Val? És a dir, un procés participatiu, el 9N, per exemple, l'1 d'octubre, i després totes les eleccions. És a dir, el que no han fet tant cas els mitjans de comunicació internacionals ha estat el que en podríem dir, ja sé que a algú li pot ofendre això, però no ho dic amb to ofensiu, tot el contrari, les performances. És a dir, tots aquells
actes, diem-ne, com els 11 de setembre, les vies catalanes, tot això. Això dura unes hores a la portada del New York Times o de qualsevol dels altres diaris que hem analitzat, dura unes hores a la portada digital, però a la portada en paper són molt poques les vegades que ha tingut impacte. En canvi, els processos, diguéssim, podríem dir deliberatius, els processos d'eleccions, els processos fins i tot que no tenen la legitimitat de l'Estat, com per exemple el 9-N, igualment va tenir una cobertura excepcional, especialment dels mitjans de comunicació anglosaxons, que ells tenen molt clar que, diem-ne, ha de ser el poble, d'alguna manera, el que ha de decidir sobre un conflicte com és aquest cas. Revisant algunes de les anàlisis i reflexions que heu fet, he vist, per exemple, que França, segurament, és, els dos diaris francesos que heu analitzat són els que més han cobert l'assumpte català. Sí, no només els francesos, de fet, els mitjans de comunicació europeus són els que més cobertura han donat al conflicte català. Hem analitzat dos períodes, 2010 i 2015, és a dir, des de la sentència de l'Estatut fins a l'1 d'octubre, i una de les coses que ens n'adonem és que els mitjans de comunicació francesos tenen molt d'interès en el cas català i també els italians. Els italians, us donaré dades, però perquè més o menys ens fem una idea de la magnitud del gairebé miler de notícies que hem analitzat, penseu que gairebé 300 són dels mitjans francesos i unes 200 són de mitjans italians. Després venen els alemanys donen molta importància, per exemple, en el que en comunicació en diem el frame o l'emmarcament econòmic. Per ells és molt important què passarà econòmicament si Catalunya esdevé un estat. Això per ells és transcendent. En canvi, per exemple, els mitjans de comunicació anglosaxons donen molta més importància al que deia abans, no? El procés deliberatiu, a la idea de el poble és el que ha de decidir, la ciutadania, l'opinió pública, diem-li com vulgueu, el que ha de decidir si realment s'ha de fer un referèndum, etcètera, etcètera. I quines fonts busquen, no? Perquè no és el mateix explicar el conflicte català acudint als propis polítics que acudint a experts de la universitat? O... Sí, aquesta, la idea dels experts de les fonts ens va semblar que era molt important tenir clar... Passa un patinador, deixem que passi. Deia que era molt important conèixer, diem-ne, qui era que informava en els corresponsals. És a dir... Quines persones o quines entitats informaven del cas català en els diferents corresponsals, no? I una de les sorpreses que ens en vam endur és que no són els partits polítics, ni és sobretot l'Assemblea o Òmnium Cultural, és a dir, els agents, diem-ne, socials, els que més informen o Societat Civil Catalana, en els corresponsals internacionals, sinó que són fonamentalment el que en podríem dir els experts universitaris, en primer terme, i després periodistes. És a dir, els periodistes el que fan és buscar altres periodistes que els informin. Clar, això té un cert biaix, no? Perquè depèn del periodista o depèn de l'acadèmic que informa, doncs té un biaix o en té un altre. I l'anàlisi, no sé si hi ha una anàlisi global de com entenen la situació a nivell internacional. És a dir, ho entenen com una situació política de certa normalitat, ho entenen com un conflicte molt gran, sí. O com ho has vist? Mireu, bàsicament els mitjans internacionals el que fan és, consideren que hi ha un conflicte entre el govern espanyol i el govern català. Per tant, l'enquadrament, el que us deia abans, no? Nosaltres fem servir una metodologia que en diem el framing, que vol dir bàsicament com els mitjans de comunicació enquadren o fan el marc, no? D'un cas concret. Aleshores, en el cas català,
bàsicament el conflicte és l'element que determina la cobertura que fan els mitjans de comunicació internacionals sobre aquests 7 anys que nosaltres hem analitzat. I això, bàsicament, és presentat com un xoc entre dos governs que moltes vegades es presenten entre iguals, és a dir, el govern català i el govern espanyol. I dos actors principals, que són els presidents, Rajoy per un costat i Mas i Puigdemont per l'altre. Ja el president Torra ja el deixem de banda i ara el president Sánchez també, perquè nosaltres hem dit que tallàvem l'1 d'octubre. I per tant és en funció del president que hi ha un costat i l'altre, i sobretot un xoc, com deia, entre dos governs. Per tant, donen equivalències, sobretot els diaris anglesos i nord-americans, entre el que seria el govern espanyol i el govern català. I a l'hora de construir discurs, una de les dels elements que has comentat una mica, no? És que la majoria de premsa internacional el que ha plantejat és que són els catalans els que han d'acabar decidint, no?, el futur polític del país. Sí, sí, aquesta és una idea molt clara. Tots els mitjans de comunicació internacional, amb alguna salvetat, de fet, clar, 7 anys donen per molt. I ara us explicaré una mica com han anat evolucionant. Però una de les coses, diguem-ne que un dels elements que queda més clar és que tots aquests mitjans de comunicació internacionals, que en un primer estudi són 16 i en un segon estudi són 10, 11, doncs el que diuen, el que avalen, és la voluntat de la majoria dels catalans de poder votar, malgrat que el que diuen és que ha de ser una votació legal. Això també queda molt clar, especialment dels anglosaxons, però també sobretot dels alemanys. Els alemanys fan molt d'èmfasi en aquesta idea de els catalans han de poder votar, per tant avalen aquesta idea de que s'ha de poder votar, però s'ha de poder fer legalment. Hi ha algun moment concret, no sé, l'1 d'octubre, clar, és on acaba l'anàlisi, però no sé, el 9 de novembre, algunes eleccions concretes en què es nota que hi ha un canvi de discurs en la premsa? Sí, sí. De fet, com deia, els moments en els que hi ha més, hi ha un canvi més clar és quan hi ha les eleccions. És a dir, podríem dir que fins a l'any 2012, la majoria de mitjans internacionals, i per simplificar-ho molt, perquè els estudis n'hem fet dos i tenen més de 300 pàgines, i resumeixo molt, diguem-ne, sintèticament, però perquè ens entenguem, fins al 2012 consideren la majoria de mitjans internacionals que això és, el procés és un tema oportunista dels polítics, especialment atribueixen, i ho diuen així clarament, en el president Artur Mas, el titllen d'oportunista i de que bàsicament el que vol és, diguem-ne, més diners per Catalunya, això durant fins a les eleccions, i després de les eleccions el que li venen a dir és que bàsicament el que vol és salvar la seva opció política. És a partir del 2012, i gràcies també a la creació de l'Assemblea i el protagonisme que té Òmnium, però també gràcies a, diguéssim, el paper que juguen les grans manifestacions, per bé que he dit que no donen molta importància, però sí que queda un substrat de les manifestacions, quan hi ha un gir completament en el tractament dels mitjans internacionals. I és a partir del 2013 que es comença a emmarcar aquest conflicte com un tema, diguem-ne, de el que deia abans, avalar la capacitat que tenen els ciutadans de Catalunya de poder decidir el seu futur. És en aquest moment, a partir del 2013-2014, quan podríem dir que fa un gir el discurs en línies generals, després hi ha matisos dels mitjans internacionals. Digues, digues. No, volia dir que aquesta evolució, si al final és com si a partir del 2012, no?, s'ho prenen els mitjans una mica més en sèrio, no?, tot el que estava passant a Catalunya. Això vol dir que l'independentisme ha aconseguit guanyar
això que es diu de vegades, guanyar la batalla del relat i colar-la de forma més versemblant per a la premsa internacional? En part sí, en part diem-ne que la diplomàcia, podríem dir la diplomàcia de la barretina, no? Perquè no tenien una diplomàcia estructurada, no? Les institucions polítiques catalanes, llevat del Diplocat, que si voleu després en podem parlar, però diguéssim que la diplomàcia catalana diguéssim va fer més forat que la diplomàcia institucionalitzada espanyola. Això sí que podem afirmar-ho fins al 2016, jo diria. A partir del 2016 les coses canvien, però fins al 2016 podríem dir que des del 2012 fins al 2016, durant aquells 4 anys, hi ha, fins i tot amb canvi de govern, hi ha una, diguem-ne, una penetració, una permeabilitat, diguem-ne, en les grans cancelleries, podríem dir-ho entre cometes, de la diplomàcia o pseudodiplomàcia catalana. I això fa que sí, que s'imposi, diguem-ne, que el relat català no sigui guanyador a tots els mitjans de comunicació que hem analitzat, però majoritàriament s'imposa el relat, diguem-ne, o el contrarrelat del govern d'Espanya. I això creus que respon a una estratègia feta pel propi govern espanyol en un moment que veu que el relat de l'independentisme està guanyant més presència? O és una qüestió de cansament dels propis periodistes que comencen a qüestionar el que ha anat passant els últims anys? Jo crec que són les dues coses alhora. Quan nosaltres, un dels mètodes que hem fet servir en la recerca és, a banda d'analitzar les informacions i diferents metodologies, el que hem fet és entrevistar els corresponsals. I una de les coses que et diuen els corresponsals és que, diem-ne, la Moncloa, i és molt difícil d'accedir-hi, i al Palau de la Generalitat, cada vegada que trucaves t'obrien totes les portes. Aleshores, clar, el corresponsal què vol? Vol que li expliquin coses, no vol una pantalla de plasma. Aleshores, diem-ne que jo diria que no només diplomàticament, sinó comunicativament, ha estat, diem-ne, molt millor l'estratègia del govern de la Generalitat que la del govern espanyol. Fixeu-vos que intento parlar, diem-ne, amb una certa... Després, si voleu, fent la cervesa, us diré la meva opinió sobre què penso del procés, però presentant l'estudi intento explicar-ho amb una certa, diem-ne, imparcialitat, encara que és difícil, però jo diria que el que ha passat és que s'ha imposat el relat català perquè comunicativament i diplomàticament s'ha fet més bé que, diguéssim, des de la part del govern espanyol. Tot i així, els mitjans internacionals sempre feien una crida a la responsabilitat, no? Era el que això no acaba en un conflicte més greu del que tenim. Sí, els periodistes internacionals, els mitjans internacionals sempre et diuen, a veure, si no hi ha conflicte nosaltres no venim, no ens interessa, és més, a vegades ho veien com una murga, s'havien de desplaçar des de Madrid, etcètera, etcètera. N'hi ha alguns que viuen aquí, però pocs, la majoria viuen a Madrid i ho veien com un problema, no? I deien, si no hi ha conflicte, si el conflicte no té densitat, no? Nosaltres no li donem cobertura. Però per altra part sí que és cert això que dius, que els corresponsals, i es veia després en les cròniques, sobretot de les cròniques informatives, doncs ells intentaven explicar el procés, diem-ne, a partir del conflicte. Diem-ne, deien, posaven d'exemple, segons la seva perspectiva, posaven d'exemple la transició democràtica, no? Que alguns diuen que va anar molt bé i que altres critiquen, i ara no la valoraré, hi ha gent aquí segurament molt més experta que jo i amb molta més edat que pot explicar-ho, jo anava amb pantalons curts quan hi havia la transició, per tant no la conec de primera mà, però sí que la veritat és que hi havia aquesta sensació, doncs, que compte, que això pot acabar molt malament, pot acabar amb un conflicte, diguem-ne, fins i tot algun deia armat. Els alemanys fa molta gràcia analitzar-los perquè amb ells, més que amb un conflicte armat, el que els preocupava és que acabés amb la debilitat de l'euro. Sempre plantejaven la idea de
compte perquè Catalunya és una potència econòmica del sud d'Europa, és de les més importants, etc, etc, i un procés d'independència debilita l'euro, etc. Això no va dir-te. Aquí, en els mitjans estatals, sobretot, ha hagut molta preocupació sobre l'efecte econòmic, sobre si la independència podria ser un desastre no només per a Catalunya, també per a Espanya. Són discursos que hem anat sentint molt. Això, ara has dit el cas alemany, que és evident que també es preocupa, però és una cosa que també ha arribat a la resta de mitjans internacionals. Sí, sí, ha arribat, també hi ha editorials. Hi ha una cosa molt interessant, que és que els editorials dels diaris normalment no els escriuen els periodistes corresponsals que estan a Espanya. I això, per exemple, ens ho explicava el Rafa Minder, el corresponsal del New York Times, ens deia, escolteu, l'editorial, sabeu l'editorial aquella tan polèmica que se va escriure, polèmica, diguéssim, per la part espanyola, perquè el que deia és el conflicte s'ha d'acabar, diguem-ne, amb una consulta, amb un referèndum pactat, etc, etc, i aleshores va ser molt criticat per part del govern espanyol i per part d'alguns partits constitucionalistes. Doncs el Rafael Minder deia, és que aquest editorial l'han escrit sense demanar-me absolutament res. Els editorialistes tenen les seves pròpies fonts del New York Times i han escrit sobre aquest conflicte, diguem-ne, per no quedar contaminats pel que jo els pogués explicar. S'han llegit, evidentment, les meves cròniques, però ells han pres la decisió d'escriure aquest editorial. Aleshores, si bé és cert que el que em demanes, no?, que a banda dels alemanys, molts altres diaris italians, també els britànics, també els americans, ho plantejaven com un problema per l'euro, els britànics hi sucaven pa, enteneu? Perquè tenien el Brexit i aleshores ja els anava bé, diguem-ne, que hi hagués un cert procés, diguéssim, que possiblement pogués qüestionar l'euro. Per tant, sobretot el Times es nota molt, no? El The Times es nota molt amb alguns dels seus editorials, també en alguns articles d'opinió, com el cas català els va molt bé per posar en entredit el tema de l'euro i de la unitat econòmica europea. Com es prenien els corresponsals? Perquè si jo ara m'imagino com a corresponsal en algun lloc i em fan un editorial sense fer-me pràcticament cas, no em sentaria molt bé, perquè al final si m'han enviat allà és per explicar la realitat i teòricament hauria de ser, si han confiat en mi per explicar la realitat d'aquell país, el que més informat estic del diari per a posicionar-me. Sí, però com bé saps tu, el New York Times és una institució, diguéssim, que té més de 100 anys i sempre ha treballat així, és a dir, intenten, hi ha editorialistes gairebé per cada més que per cada secció del diari i són independents. Això passa amb diaris aquí també, però fan molt poc cas, a vegades sí, a vegades consulten, però no és habitual que consultin en els seus redactors per escriure els editorials, perquè consideren que hi deu haver una part de vanitat, suposo també, però aquí no hi entrarem. Consideren que ells s'han de dotar de les seves pròpies fonts per escriure l'editorial. I per tant pot ser que no li agradés gaire al Rafa, però ho té molt assumit, és a dir, no és la primera que li fan sense consultar-li res. Has comentat algunes coses de l'evolució, hi ha algun altre canvi que creus que és destacable en aquests anys a l'hora del relat a nivell internacional? Sí, el 2016, per exemple, hi ha un període entre la presa de possessió del president Puigdemont i el mes de juny, que pràcticament la tensió davalla molt, pràcticament no hi ha informacions sobre el que en podríem dir el procés català. El juny del 2016, si recordeu, hi ha un acord, diguéssim, per la constitució del que se'n diria ara no recordo exactament, però hi havia com una mena d'òrgan, no?, per la creació, per fer el referèndum, no?, i això es fa una mica de ressò, i durant el 2016 hi ha molt poques informacions sobre el cas català. I a partir del 2017
torna a haver-hi una, coincidint amb el conflicte especialment, torna a haver-hi un interès espectacular sobre, sobre el procés d'independència i sobretot especialment sobre el referèndum. Els preocupa molt els corresponsals com es farà sense l'autorització de l'Estat. Després ja hem vist com ha anat. Tens alguna... Jo sé que l'estudi acabava en aquell mes, però alguna reflexió posterior? Has pogut parlar amb algun dels corresponsals un cop passat el referèndum, de com ho van viure, de com ho han explicat, no? Ho dic sí. Perquè hi ha escenes de violència que hem vist que vam omplir portades, no? Sí, no ho hem estudiat, i per tant no... O sigui, hem recollit el material, però de moment no ho hem estudiat. Penseu que les universitats, i més les públiques, hem patit una crisi important, i penseu també que la recerca universitària, els ajuts a la recerca universitària fonamentalment són del Ministeri d'Economia, és a dir, nosaltres quan demanem projectes els hem de demanar al Ministeri d'Economia i a la Unió Europea, però són molt grans els de la Unió Europea, són de molts milions d'euros, i per tant, quan demanes un projecte que vol analitzar el cas català al Ministeri d'Economia, és difícil que te'l financin. No dic que no ho facin, però dic que els últims anys ha estat molt difícil que ho fessin. Ho dic per pròpia experiència, perquè ho vaig provar-ho, perquè no, diguéssim, per tossuderia no quedarà, i ens el van avaluar molt bé, però no ens el van finançar, curiosament. Per tant, no hem tingut, diguéssim, més diners per continuar fent-ho a partir de l'1 d'octubre. El que sí que hem parlat és amb els corresponsals i hem visualitzat que hi ha una... Diguéssim, hi va haver una preocupació, sobretot el mes d'octubre, hi va haver una preocupació molt, molt, molt gran de la majoria de corresponsals i de mitjans de comunicació pel que havia passat, i que fins al dia 10 aquest relat, i callaré per sempre, estava molt al costat de la Generalitat. De la Generalitat. A partir del dia 10 les coses canvien absolutament. Ho entenem, no? A partir del 10 d'octubre. Hi ha una de les conclusions que traieu que crec que és molt rellevant, i és que al final els mitjans internacionals molts cops han explicat el conflicte català de forma més imparcial, no?, que molts dels mitjans que tenim a casa. Això té una certa lògica, és a dir, gairebé sempre, jo vaig fer força, o sigui, quan hi havia, en el moment àlgid del conflicte, el setembre i l'octubre de l'any passat, moltes vegades jo deia, allò fent algun tuit, deia, sobretot mireu aquesta crònica o mireu a l'altra, per què? La majoria de corresponsals es prenien el conflicte català amb molta distància i criticaven, per exemple, el mes de setembre, es criticava molt algunes de les decisions de l'independentisme que ara molts dels que esteu aquí ara sentats aprovaríeu. M'explico? És a dir, en aquell moment, diguéssim, deixaven en evidència decisions que després, a la llarga, s'han acabat veient que no estaven, diguéssim, prou madures com per haver-se pres. M'explico? Sí? Bueno, després ens feu preguntes vosaltres, també, perquè si no parlarem molt tu i jo. Però la idea que vull dir és que aquesta certa equanimitat de parlar amb tothom i de mirar-se amb una certa distància el conflicte permetia que també posessin en evidència les debilitats del govern espanyol, però també del govern català i de les organitzacions socials com Òmnium, com l'ANC, com la mateixa societat civil catalana. Hi ha reportatges molt interessants internacionals sobre societat civil catalana, etc. Com volem públic, dos últims temes i obrim el bloc. El primer és, hem reflexionat molt sobre el paper que han jugat, però realment el relat que han construït els mitjans internacionals ha tingut influència sobre les seues societats, sobre els seus polítics. Això ha calat o ha quedat perdut perquè tota Catalunya no és tan coneguda? No, jo crec que sí. Fixeu-vos que nosaltres hem analitzat,
això ens ho han criticat, fins i tot hem anat amb congressos internacionals i tal, ens ho han criticat, però després quan ho hem explicat s'ha entès. Nosaltres hem analitzat només diaris i només l'edició en paper. Per què? Perquè considerem que en els processos de creació dels climes d'opinió, és a dir, d'allò que parlem, dels temes que diguéssim acabem discutint, els ciutadans en general, els diaris de paper continuen exercint un paper capdalt. I aleshores a nosaltres ens semblava que la diplomàcia, els governs, podríem dir la gent que compta el món, no? Col·lectiu Bilderberg, no sé, la gent que es reuneix a Davos, etcètera, etcètera, continua prenent el pols del món, hi ha un conflicte internacional com és el cas català més, a partir d'aquestes edicions impreses que poden ser llegides, cal dir-ho, diguéssim, en paper o digitalment, no té per què ser en paper, però el que vull dir és que les versions digitals o les versions, diguem-ne, que tenen més actualització, tenen un paper en el que en podríem dir els mitjans, els mainstream media, tenen un paper menys rellevant. Això ho hem detectat molt clarament en el cas dels Estats Units i en el cas alemany, però també en el cas francès i italià. L'altre tema que volia fer ja per acabar és que molts corresponsals han criticat les pressions que han rebut a l'hora d'explicar la realitat, d'intentar ser comprats. Hi havia el cas del premi que volia fer Exteriors, que al final era com el millor corresponsal que millor parla de nosaltres, però alhora també, per l'altra banda, la Sandrine Morel, que és de Le Monde, en diverses entrevistes, en un llibre que ha publicat, explica com la Generalitat va intentar comprar-la, no? És a dir, posem publicitat i parles bé de nosaltres. Això com ho expliquen? Bueno, no sé com ho heu analitzat. Només ho ha dit la Sandrine. Jo he parlat amb molts corresponsals i això els altres no ho diuen. Però és veritat que tant el govern català com el govern espanyol el que han intentat no és, no sé si comprar els corresponsals, però sí influir-los. Això, diguem-ne, forma part de la feina que tenen el que en podríem dir els spin doctors o els assessors en comunicació d'un i altre govern. Per tant, no ens podem estranyar d'això i tampoc no ens podem estranyar que ells ho denunciïn, perquè a vegades sembla que això només passi aquí i això passa arreu del món, forma part d'aquest joc, diguéssim, de la comunicació i el periodisme, que crec que no ens ha d'escandalitzar. És evident que el que està contractat per intentar vendre un relat del govern català doncs intenti influir els, diguéssim, corresponsals o els periodistes dels diaris més influents del món, i el que està contractat per fer el mateix en el govern espanyol també ho faci. A mi el que em sobta més és les maneres. I per part del govern català, en algunes èpoques hi ha hagut algunes maneres, que la Sandrine ho ha denunciat el Rafa Minder i altres. I aquí sí que jo crec que es va perdre una oportunitat de fer-ho bé. I en el cas del govern espanyol, similar. Similar, diguem-ne, però amb unes altres, amb una altra subtilesa. Jo diria que d'una manera molt diferent, també perquè, diguéssim, el poder que té un estat no és el mateix que té un govern autonòmic, no? Podem dir que encara és un govern autonòmic que... Jo sempre dic que som un país massa petit per ser una cosa i massa gran per ser l'altra, no? Perdó, dic jo a vegades dic que a vegades som un país massa petit per influir, en aquest cas, uns corresponsals tan importants com dels diaris més venuts i més llegits del món, i per altra banda som massa grans com perquè no se'ns consideri. No sé si m'explico. Doncs deixem aquí la conversa, obrim un torn de públic. Tenim més o menys un quart d'hora, així que si teniu moltes preguntes, millor si són concretes. No sé si algú s'atreveix a començar parlant. Veig que no.
Si us avorrim molt, ho deixem aquí, eh? Sí, perquè tenim... Bueno, ara hem de canviar també l'escenari perquè va al concert, però vaja, tenim 5 minutets. Si no, segur que ens hem deixat algunes coses i pots ampliar alguna cosa, si us ve de gust, sense alguna cosa que dius, mira, no, no ho hem parlat i crec que és interessant també comentar-ho. Sí, una idea que crec que és molt interessant és que els diaris britànics, els dos diaris britànics que hem analitzat, posen d'exemple Escòcia, com, és a dir, diuen, escolteu, govern espanyol i govern català, teniu, nosaltres us podem donar la solució. Nosaltres hem fet un referèndum a Escòcia i ha anat així. I aleshores això ho avalen molt de cares a convèncer el govern espanyol. Sobretot a les editorials del Guardian es nota molt, també del Times, de Times. Aquesta és una idea que és també interessant perquè es veu que cada, diguéssim, cada país té la seva pròpia idiosincràsia. Per exemple, els francesos, que moltes vegades pot semblar que tenen una hostilitat total cap al tema català, doncs fins a l'any 2015 aquesta hostilitat jo diria que no existeix. Matisadament, hi ha peces que sí, hi ha peces d'opinió, sobretot demanades a persones que són properes a l'unionisme, que són molt radicalment contràries al procés, però també és cert que hi ha peces d'opinió i peces informatives molt i majoritàries molt favorables a un procés negociat que en algunes 2013, 2014, 2015 fins i tot recordo a un procés negociat que cada acabar amb un referèndum, diuen ells. Hi havia una pregunta aquí, endavant. Hem analitzat el Daily Telegraph en una de les recerques i en una de la recerca i el Times en l'altra. I ens ha donat una perspectiva una mica més àmplia del sistema mediàtic o periodístic imprès del Regne Unit. Hi ha una qüestió ara que em ve al cap, eh? Has estat comentant tota l'estona el relat que han agafat els mitjans com d'una banda el govern català i d'una altra el govern espanyol, no? I eren com els dos actors principals. Això em deixa entreveure que segurament no s'han parlat de posicions més intermitges, dels federalistes, de qui descartaven totalment la via unilateral però si volien un referèndum. Molt poc, molt poc. És a dir, els dels espais intermitjos pràcticament no han tingut espai en el debat internacional. Per bé que és veritat que sí que hi ha hagut veus, diguéssim, des dels comuns, per entendre'ns, fins al Partit Socialista de Catalunya, passant per algunes institucions que fins i tot acadèmiques, moltes vegades, que apostaven per una federació o confederació i que sí que tenen veu, però molt poc. Això és lògic, perquè quan hi ha un conflicte, les dues posicions més enfrontades són les que guanyen protagonisme. Té una certa lògica. Però sí, tens... És una bona observació perquè pràcticament no hi ha presència, diguem-ne, de les posicions intermèdies. Sí? Tres preguntes. Com comencem vulgueu. Per darrere, vinga. Sí. Els periodistes... Bueno, preguntava, no sé si no ho heu sentit, no? Preguntava per si els atemptats de l'agost van afectar d'alguna manera en el relat en quant al procés. La veritat és que els atemptats, o sigui, els periodistes distingeixen molt clarament, no s'entén com es posa en tela de judici per part del govern espanyol, és a dir, els corresponsals internacionals i aquests mitjans que hem analitzat no entenen com un estat, diguéssim, no avala la feina que ha fet la policia, que per ells ha estat molt exitosa, és a dir, pels mitjans internacionals. Per la comunitat internacional, el paper dels Mossos d'Esquadra va ser un èxit absolut. I aleshores, una de les coses que no s'entén és com es pot criticar la feina d'aquests professionals. Això lliga, diguem-ne d'alguna manera,
amb la idea de que hi ha alguns mitjans internacionals, i això posa molt nerviós el govern espanyol, hi ha alguns mitjans internacionals que venen a avalar la teoria o la tesi que pràcticament qui afronta, diguéssim, el paper de qui afronta, diguéssim, la crisi és únicament el govern català, i aleshores actua com un estat pràcticament. I aleshores això vindria a avalar una mica la idea aquesta de que els catalans estan preparats per tenir un estat. I això va posar molt nerviós, diguem-ne, d'alguna manera, a la diplomàcia espanyola, i em consta, alguns corresponsals ho van dir, que aquí van tenir algunes, a finals de setembre van tenir algunes pressions per fer alguns articles, etc, etc, o per donar algunes opinions. No sé si van fer els articles, no ho crec, perquè els corresponsals, insisteixo en la idea de que són gent que va molt a la seva, que els hi poden dir, però després ells acaben fent el que ells consideren, per sort. Les dues altres preguntes, sí, Roger. Pregunta si els corresponsals han dit en algun moment que el govern de Madrid és descendent del franquisme, com sí que han dit alguns mitjans a casa nostra. Exactament així no. En les peces d'opinió sí, hi ha hagut opinions que han lligat una cosa amb l'altra, però en el que podríem dir les informacions o els reportatges o les peces més interpretatives, no estrictament informatives, aquesta, diguéssim, aquest enllaç directe no hi ha estat. Per bé que s'ha criticat, diguem-ne, o s'ha posat a vegades, estic buscant les paraules exactes, s'ha posat en entredit la qualitat democràtica en peces informatives de l'estat espanyol. Això sí, moltes vegades. Hi havia una altra? Sí, digues. Pregunta, no ho he sentit tampoc, Preguntava per les tensions entre governs centralitzats, no? Estats centralitzats i regions que es poden independitzar, si evidentment el cas català és un, però que no és l'únic, no? Segurament en tot el món hi ha algunes coses, i això com afecta, no?, a l'hora de traslladar-ho al periodisme d'això que representen l'Estat. Això va per barris, no? En el cas de França, en el cas de França, jo crec que no, en general, diríem, però a França especialment, jo crec que no es calibra bé la dimensió del cas català. I aleshores, al principi, hi ha una certa admiració, sobretot per la pacificitat del procés. És a dir, això ho posen en valor tots els corresponsals i totes les peces d'opinió, que són de corresponsals o no, d'altra gent, tothom posa molt en valor que aquest és un procés pacífic i, diguem-ne, la gent està com molt sorpresa. En el cas francès, que és la pregunta, això s'esdevé fins a l'any 2015-2016. I jo crec que aquí, això nosaltres no ho hem pogut esbrinar, ens és molt difícil, però jo crec que aquí sí que hi ha una certa influència, no sé d'aquí, però l'editorial de Le Monde fa un gir. No sé si sabeu que Le Monde el 20% és de Prisa. Aquí podríem trobar una certa explicació. Però Le Figaro, que és un altre diari francès de dretes, com bé sabeu, no té moltes vegades cap inconvenient
destacar la idea aquesta de, i el seu corresponsal, el Matías Balzac, és un periodista que ho ha dit en públic a Barcelona moltes vegades, jo l'he escoltat i ens ho ha dit a nosaltres també, doncs que l'única manera de solucionar el conflicte català, també més enllà de les fronteres, diguéssim, estrictes del Principat, per tant, parla de la Catalunya Nord, és sempre demanant als ciutadans d'aquests països, d'aquestes regions, per la, o països, podem considerar, és igual, per la seva voluntat, per la voluntat del que volen esdevenir, si volen ser un estat o volen continuar formant part de l'estat del qual estan. Per tant, jo el que diria és que a França hi ha hagut un viratge, hi ha hagut una evolució del procés català, aquests dos diaris, no tots els mitjans, però aquests dos diaris que nosaltres hem analitzat, diguéssim que s'ha mantingut bastant equànime i cap al final ha derivat, diguem-ne, més favorable a les posicions, diguéssim, federalistes que no a les independentistes. Doncs ho deixem aquí perquè ara tenim concert. Gràcies a tots i especialment a Carles per haver vingut. Gràcies a vosaltres i fins una altra.